Ei, què passa? Pues ja ho teniu aquí, el concurs de la Yaro. Bé, a Kefa, aquí teniu diversos companys d'aquí fent de les seves muntatges i més muntatges. Espero que us agradi i li dongueu un bon like. Fox 6 Kilo India Delta, this is Echo Alpha 3, Echo Bravo November, Echo Alpha 3, Echo Bravo November. 3 Echo Bravo November, your 5558 in Juliet November, 3 Alpha Tango, QSL. OK, QSL for you, 59067, from Juliet November, 1-2 India Kilo. Juliet November, 1-2 India Kilo, QSL. Bé, us faig un vídeo de la situació des d'aquí dalt al Mont Moixer, molt a prop del Santuari de les Salines. Per allà baix tindríem el Montseny, direcció Barcelona, evidentment, i per aquí doncs, totes les muntanyetes són o a la mateixa altura o no gaire més altes. Aquí tenim el cotxe amb l'antena una mica baixa perquè avui fa bastant vent i el temps està una mica xungo, com podeu veure. En aquella zona que sí que sembla que ja està sortint el sol seria direcció Anglaterra, que no n'hi he fet cap, ja m'agradaria a mi. I per aquesta zona d'aquí doncs, hi ha Alemanya, que sí que n'hi he fet algun ja. Després doncs, cap a Itàlia tindríem tot el golf de Lleó en aquí, Perpinyà en aquesta direcció, i avui no es veu el mar perquè hi ha aquesta boireta tan maca. Doncs bé, aquesta és la posició des d'aquí dalt, la JN 12 India Kilo de l'EA 3 EBN. Fins ara. Buenos días a todos, buenas tardes. Ya estamos en el sitio. Día por ahora despejado, un poquillo de brisilla, pero bueno, se está muy bien. ¿Vale? Esperemos que se den las condiciones para el concurso. Nos escuchamos. Eco Florida 1, Mike, desde India November 63, Fostro Lima, al norte de la provincia de Lugo. Por allí, todo eso que se ve por ahí, eso es el mar. ¿Vale? Venga, buen concurso a todos. 7-3, nos escuchamos. Tango Romeo, tengo el Charlie 4, Tango Romeo, cambio. QSL, QSL, vengan. Eco Charlie 4, Tango Romeo, Eco Bravo 3, Alfa Kilo Lima, portable 4. 5-9 para usted, 005. Desde India November 80, Delta Lima, India November 80, Delta Lima, es QSL. Ok, roger, roger a todo. Pico Alfa 4, Tierra Tango, Pico Alfa 4, Tierra Tango, Miguel, Miguel Conde, Pico Alfa 4, Tierra Tango, Pico Alfa 4, Tierra Tango. Amb l'X200 no se sent res, i ara amb la direccional
Direccional. X200. Echo America 5, Radio Canadá, contest. Echo Alpha 5, Radio Charlie. Ok, please start your call, your call. Thank you.